La nit del 28 de febrer de 2004, jo era una nena de poc més de 20 anys. Un ictus, un accident vascular del cervell, va canviar la meva vida. De sobte, els músculs se li van destensar. Va intentar cridar i ja no recorda res més. Quan després de 13 dies en coma va despertar, es va adonar que tot havia canviat. Estava immòbil i sense capacitat per comunicar-se. Vaig voler preguntar on era, però ningú m'entenia. És molt fàcil instal·lar-se en la tragèdia, fer de la teva vida un pou de pessimisme, però no era el meu cas. La Isabel havia decidit no viure empresonada per l'ictus, actuar com si només existís l'endemà, mirant endavant.